l'aigua, per exemple, Rubén, vosaltres també vau tindre aigua, però bueno, has vist quina barbaritat d'aigua? Sí. A nosaltres ens va passar algo paregut, ja ho veurem després, però el camp va acabar molt ple d'aigua i molt ple de fang. Sí, la diferència, el camp de gespa està molt bé, però quan està bé, però quan plou a se ho traga, com ens diguem, però bueno, anem a continuar i bueno, ja aprofitant que hem parlat de tu, bueno, anem a parlar monogràfic tant en vosaltres dos, president, com a entrenador, com després en el partit. Bueno, Rubén, jo ho he comentat així de vegades, és dels pocs camps de la província al que no ha anat, però mos pots comentar l'estructura del Vall d'Alba, com està feta, equips que teniu, futbol base, com teniu muntat el tema? Bé, que sàpies que estàs invitat, el dia que vulguis vindre tens la porta oberta i inclús a gravar o a fer el partit. Per notar. Sense problemes. Bueno, el que te puc dir jo del club és que som un club molt humilde, no? Al final som un club de poble, d'una població de 3.000 habitants. No som un gran club, però intentem fer les coses de la manera més sèria possible, no? Tenim un amateur que porta 2 ascensos en 3 temporades, que això se reflecteix en aquesta temporada que estem tenint, que de moment va molt bé, gràcies a que parem molt de compte en la gent per a que hi hagi una família, no? Al final som un grup, no? Se mira molt el vestuari, Víctor també ho sap, i això ajuda a que al final les coses isquen, no? Elles a soles. Després, l'estructura de lo que tenim de futbol base, tenim tots els equips de totes les categories, inclús en futbol 8 tenim 2 equips per cada categoria. Per a nosaltres, la veritat que està molt bé. La fundació del club, quin any és? La fundació és... L'antiguitat que tinga... Si no, la fundació dels anys que pot tenir d'història. A veure, espera... Ahir, el club en la dècada dels 70 va ser quan va començar. Primer, en els 70, el que feien eren partits sols allí en el camp de les escoles i feien partits entre pobles de veïns. I després, en el 77, crec que és, o el 79, no. En el 79 va ser quan primera vegada que se federa. Sí. Entonces, tenim 40... 79, 89, pues això, 40 anys. Una cosa, no és que m'estranya, però en un poble, has dit quants habitants té? 3.000. 3.000, que tingués en equips de futbol 8, tingués dos equips per categoria, d'on ixen els xiquets? Sí, a veure, tota la gent no és de Vall d'Alba. Nosaltres repleguem a jugadors xiquets de poblacions veïnes que no tenen futbol base. Gràcies a això podem fer els equips. 100% de Vall d'Alba no tenim cap equip. Els jugadors d'on vindrien? Del lloc més lluny, entre cometes, que no hi ha cap futbol base? Més lluny tenim algun xiquet de Benassal, de la zona de Benassal, Albocàsser. Albocàsser. D'Ares no n'hi ha cap? No, d'Ares no en vaig fer cap. I després dels Ibarsos, de Benlloc molta gent, d'Useres, Atzeneta, inclús la Pobla, Vilafamés, tota aquesta zona. Aleshores, dius que sou un club humilde per estar en primera regional, desplaçaments. M'imagino que una cosa o altra cobraran els xicuelos, on que siguen dinars o sopars, i aquests diners d'on ixen? El pressupost? Els diners ixen de la suor de la junta directiva, sobretot, i a més també de molta gent del poble que són patrocinadors, no? Tenim quasi 50 patrocinadors. Són patrocinadors tenim de molt grans i després de xicotets, però tots col·laboren, no? Tenim també una massa social que està prou bé i sobretot les ajudes, el principal patrocinador nostre ara mateix és l'Ajuntament, que col·labora prou, i nosaltres també tenim una bona part del nostre pressupost en festes. Nosaltres en festes d'agost portem la barra del ball, no? I ahir és on traiem que ens ajuda a començar la temporada. Pagar totes les mutualitats i fer el primer arreu. I després el dia a dia el fa el mateix bar també, la taquilla, un poquet tot. El gestioneu vosaltres? Sí, ho gestionem tot.
Sí, és que així la majoria de llocs, per temes legals, això no sol tindre el mateix club, tindre això, però és una ajuda molt gran. Jo me recordo, en l'època de Víctor Masip, ell se recordarà, tu te recordes tant de Boqueres com de la Garrofera. El bar el gestionava l'Almassora, i jo recordo sobretot que quan més de l'època de Boqueres, el bar aquell que estava allí conforme entraves al final a la dreta, potser teníem 23-24 equips i tots els arbitratges, que són una pasta, eixien d'allí. I encara donava per a tindre 4 perretes, per a fitxar o per a tindre més material o més d'això, no? Però està molt bé, molt bé. Bueno, a veure, com a president, aspiracions. Després te preguntaré al míster, millor dir una altra cosa. Aspiracions del president, enguany. Les nostres aspiracions, com recent apareguts en esta categoria, és mantindre la categoria. Quan abans la mantinguem millor. Sí que és veritat que en 7 jornades, que quasi ja és un terç, estem tercers i per això te diria que estem molt contents, però jo ho hagué firmat, això ho hagué firmat antes de començar. La nostra idea és mantindre la categoria, però a partir d'ahir competir contra qualsevol equip i no renunciar tampoc a res. És a dir, que no li faries ascos a aquesta possible promoció del segon o pujar directament, no? Ara mateix no m'ho planteja. No mos ho plantegem. És que si ja treballeu, crec que tindríeu que treballar una miqueta més, tindríeu que fer hores extres o anar a estar. I a més, la categoria de dalt jo crec que ja no és el nostre lloc. Però bueno, per provar tampoc seria cap locura. Sí que és possible que el camp no compliri tampoc les condicions que se marquen des de federació per a la categoria de dalt, però bueno, que ja t'he dit que no mos ho plantegem en aquests moments. Bueno, va, molt bé. Anem a parlar ja una miqueta amb Víctor. Gràcies per vindre. A vosaltres. Bueno, anem a parlar del teu currículum, no? Víctor Masip Bel. L'edat la podem dir? Claro. No hi ha problema. 4 del 7 del 81, 43 anys. Sí. Naix a Sant Mateu, és a dir, que eres del voltant, no? A veure, me comentaves que comences al teu poble, no? Igual jo en la meva època era més normal, no? Jugar pel carrer perquè no n'hi havia ni futbol base ni res, no? Però tu com comences? Al teu poble a jugar o com ho fas? Pues passant hores al carrer, anant a les escoles, saltant la valla i tirant la tarda allí. I per així comencem i per allí... Per aquell entonces no hi havia, evidentment, no hi havia futbol 8 ni hi havia res. Allí fèiem partits amistosos en els equips de pobles veïns. I ahí vaig començar. O sigui, després sí que és de veres ja que comences a federar Tequir d'un club de Castelló, no? De quin? Sí, vinguen un company de Sant Mateu, anàvem només en cap de setmana i jugàvem en el polígon a Rafalafena, a federatius, a l'Ordóñez, als camps d'Ordóñez d'entonces, i cada cap de setmana de Sant Mateu cap a Castelló. Bueno, ahir ho degueres fer molt bé, no? Perquè després passes ja a un club una miqueta més gran, no? Sí, després d'ahir comencem en infantil i també el company que venia al mi de Sant Mateu passem al Castelló, a l'infantil B, entonces estava infantil B, infantil A, 2 anys d'infantil i 2 anys de cadet. I allà vam començar a posar a l'estiu allí als camps de Benicàssim, allí fent les proves i una experiència de l'Orange a l'Orange. Que ja no queda res d'això. No queda res. Que llàstima. I allí estic 4 anys i molt bé també allí, molt bé. Bueno, i aplegues a juvenil i resulta que hi ha una persona molt important en la teva vida. Claro. Que te diu... Sí, perquè aleshores anar de Sant Mateu a Castelló no era com més ara que són 40 minuts, te costava una hora i pico més la tornar i, clar, tus pares també treballen i hi ha un moment que diu per anar 3 dies i te'n vas al poble. Jo, anem al poble. I en principi anava a jugar amb els amics en el juvenil, però allí bàsicament jugo molt poc. Allí estic tot l'any quasi en el primer equip, que estaven en primer regional, i allí passem l'any i a partir d'ahir va ser quan ja en segon any de juvenil és quan vaig a Villarreal. Sí, ahir te crida el Villarreal i me dius tu que jo és que recorde, no?, de que estàs el segon any juvenil teu, que és el primer en el Villarreal, estàs en divisió d'honor i jugàveu en la Garrofera. La Garrofera. Ojo, el que és el Villarreal ara, el que té la ciutat esportiva, l'altra ciutat esportiva, el Madrigal, i resulta que no tenia camps i tenia que anar a jugar a la Garrofera, Sí, vam jugar aquest primer a la Garrofera.
aquest any en Divisió d'Honor, van baixar de categoria, van començar molt bé, 3 primers partits guanyats, 9 punts, i ja pues, tots ens pensàvem, ostres... Capità general. I després, a partir d'ahir, comencen a anar les coses més tortes, ambient el vestuari raro... Vaig conviure amb més gent aquest any que crec que en tota la història Estan passant molts jugadors? Molts jugadors, sí. I al final, bueno, en el temps també crec que en el temps penses, ostres, aquest any per què va anar tan malament? I jo crec que això al final t'ensenya per què va malament i intentes, pues, dins del món de l'entrenador, que això no passa. Que a vegades és complicat, però bueno, vas aprendre molt. I aquest any després de Villarreal seguim encara, bueno, baixem en Lliga Nacional i pugem altra vegada en Divisió d'Honor. I aquest any comencem en Burriana. No sé si en Boqueres, no. No sé si en Llombai? No, en Llombai no, en San Fernando. Però crec que en Almassora estaven fent obres ja per ells, o la Garrofera la canviaven. Sí, estaven fent Boqueres. Sí, estaven fent Boqueres ja. Sí. I vam començar allí i ja en Nadal crec que va ser quan vam començar a jugar en casa en l'estada esportiva, en els primers camps que van haver, i això, l'any de juvenil. Bueno, ja d'ahir passes, continues en el Villarreal, no? Sí, l'any acabo de... I això és amateur, no? Sí, en amateur, acabem de juvenil, i aquest any d'amateur començo en l'Onda, que l'Onda de... És dir, tu perteneixes al Villarreal i te vas cedint, no? Jo vaig ser, sí, és que comencem en l'Onda i en el mes d'octubre veig que estem jugant poc i també és una edat que el que vols és jugar. Sí. I l'opció d'anar a Vinaròs, junt amb un company que també estava al juvenil, que era Edu Cavaller, que després també va jugar a Villarreal bé molt de temps, i m'ho anem cap a Vinaròs. I així, doncs, acabem allí l'any i acabem la categoria en l'última jornada, imagina't, l'alegria. Sí. Bueno, tens un any ahí roït, no? Te lesiones... Sí, perquè torno a Villarreal, torno a començar a jugar, torno a Vinaròs, que allí ja tenia... ja coneixia gent, i aquest any sí que tenim molt bon equip. Recordo que acabem la primera volta, que anàvem a Camp del Burriana, que si guanyàvem ens ficàvem líders. I teníem molt bon equip, però al final encadenem 2 partits en casa, que, claro, penses, no, tenim 2 partits en casa, si guanyem, no has de pensar, has d'anar i... Sí, 40 millors. Fas. I a partir d'ahir, en febrer me lesiono del genoll i, a partir d'ahir, una lesió de genoll, de lligaments i menisco i, tornem a Villarreal ja i, allí va molt ràpid tot. I aleshores, ara està molt de moda, no? No, la gespa, abans no era gespa com la que n'hi ha ara, no tenen que està costant enganxar, no? Però els bons que n'hi havia, no? Com la Garrofera, on hi havia la pedra aquella que n'hi havia allí, te'n recordes, Juan Carlos? Sí. Jo, de fet, la lesió que tinc és en casa del Vinaròs, en el Cervol. Me fan la ressonància, però no se veu. I jo ahir enfortint, i em molestava. Inclús vaig jugar un partit que el lligament no estava molt bé. I al final, un dia entrenant, el genoll va dir prou i se va trencar del tot allò. I al final, m'he estirat ahir 2 mesos que eren puta anar bé, però això les coses venen com venen i avant, acceptar-ho. Te cedixen altra vegada en el Vinaròs, no? Sí, allí estic a Vinaròs. En qui estaves, en quin entrenador? El primer any vam començar i va vindre un any Montoya, però Montoya no acaba, que va estar a Burriana, i mos salvem en un xic del poble i en Luis Adell, també està Luis Adell. I després, quan mos salvem, comença l'any següent, comença Alberto Ferrer. Home, que no hi figura. I Alberto Ferrer el destituïxen en Nadal. No anava mal, però coses del club, el destituïxen i entra Pasqual Pegueroles, que jo l'havia tingut també en juvenil del Villarreal, i acabem l'any en Pasqual. Sí. Bueno, d'ahir passes al Sant Jordi. D'ahir encara me tiro anys en Villarreal, perquè això és el segon any d'amateur, i a mi encara me'n queden 4, i jo alterno entre el Villarreal B i el Villarreal C. Bàsicament jugo més en el C, perquè allò t'he dit que quan un selecciona això va molt ràpid, és l'època que vos recordeu tots, que és Arzo, l'època d'Arzo, de Cases, d'Héctor Font... D'Héctor Font, sí. Molt bé. De Xisco... Sí, són els primers jugadors de Villarreal que apleguen a estar dalt. Sí. I això. I després, d'ahir, a partir d'ahir, quan ix de Villarreal, el primer lloc me'n vaig, evidentment hi ha Ixes i vaig a Vinaròs. Torno a Vinaròs, que fem la promoció aquest any, en preferent, que de primer crec que és el Villarreal C, mos queda per davant de nosaltres, i s'han fet una promoció i perdem contra l'Alcira. Però
I després d'ahir sí que vaig a Sant Jordi, Saguntino, Sant Jordi... En Saguntino en qui estàs? En Ximo Badenes. Ah, Ximo Badenes, molt bé. Sí, I el Sant Jordi estava a Naum, no? En Sant Jordi vaig agarrar el primer any que vaig estar, va ser Naum i després va ser en Tonín. L'època, ahí se paguen a muntó diners, Pero a muntó diners, a muntó diners. ¿Cómo te llamas? Bueno, sí, ya hemos dinero. Sí, jo crec que és així, car. Sí. Bien equipo. Bueno, anem a veure. Ara n'hi ha una època molt xula, no? Vas al Borriol. Sí, perquè després de... Jo agarro la promoció del Vinaròs, després agarro la promoció del Saguntino, que és la següent, i quan justament en l'època que estic a Sant Jordi és la que no fan promoció. Fan promoció, no fan promoció, fan promoció, no fan promoció. Agarro és que no. I després vaig després del Saguntino vaig a Borriol. No, després del Sant Jordi a Borriol. Sí, vale. I si era quan estava Tito García San Juan i Manolo Gual? Sí, exacte. Que ells ja havien fet la promoció l'any anterior. Sí. Que Sergio García que encara juga algun partit. Sí. Bueno, ahir, l'altre dia quan estàvem parlant, recordem els dos un partit molt important de promoció que tu vas jugar i jo el vaig veure, no? Quin partit era això? M'ho pots recordar? Bueno, per lo que són les promocions, no? Eixe any en promoció, recordo el partit de primera eliminatòria, que estàvem jugant contra el Muro del Coll i estàvem a la mitja part, durant el partit al banquillo, i aquest partit no el jugo, i estàvem Juanjo Romero, i me diu, este año subimos. Ens estàvem pegant un bany, tot el carrer una vegada, fem l'1-0, m'ho anem 0-1 d'allí, i diu, este año subimos. I la partida torna, també se fiquen el jugar 0, i dic, mare meva, és que complicat, i empate Vicente Roberto, 1-1, però és una eliminatòria que dius, de cada 10 ne passem una. I van passar. I després l'eliminatòria del Benlloc, que és la que parlàvem, és una eliminatòria també crec que molt coneguda, perquè la gent que va estar va ser un empat a 1 en Benlloc, i després el partit de tornada, 1-1, se'n va a la pròrroga, només comencem, fem el 2-1, i per l'emoció ells fan gol Canelles de faltant 10 minuts i a l'últim minut Raúl Caballero fa un gol que jo crec que és que estan allí se'n recordaran de la pilota perquè si la gent se recorda de les porteries que són només que fa l'angle, se queda allí la pilota a l'esquadra i un gol que, Recorde una anècdota, tu que... el porter era Quique Cortés. Quique. Que després van a Borriol. El fitxa a Borriol i me comenten les males llengües que en el primer entrenament van agarrar el baló i li van clavar on estava. És de veres, això? Sí. És cert. Mira el que tinc així. És cert, l'alineació. La crònica de Borriol 3, Benlloc 2. Borriol, un tal Ismael, un tal Roberto Tomàs, Javi Mora, que està jugant, Víctor Rubio, Galindo, Alberto, Roberto Gardía, Fidel, tu vas entrar en la pròrroga en el 92, Ripollet, Sergio Castillo, Raúl Caballero, Abel, Víctor Albalat i Vicente Roberto. Ojito, no? Però lo dels gols. En el minut 49, 1-0, Vicente Roberto, en el 57, Carlos Redón, el 1-1, en el 91, i això és la pròrroga, Vicente Roberto, Canelles en el 113, en el 119, Raúl Caballero, però després el que parlàvem, després ne va tindre, que jo no recordava qui era, però que era Fernando Benázquez, no? Que ja passant el temps per haver empatat el partit, i 3-3, com aleshores sí que valien els gols fora, que eren passats. Però anem a ficar unes imatges que tinc ahí, perquè jo vaig estar en aquest partit, a veure si puc ficar les imatges. Això és en la Lliga, Borriol Castelló 3, ahí estàs tu, al costat d'Ismael, i al costat Javi Mora, ara veurem més imatges, però este és un Saguntino 2, Borriol 3, ahí també vas jugar tu d'inici, tenim per exemple a Raúl Caballero per baix, tenim... A Javi, que juga, Javi. Sí, ahí està, Romero... Fidel, Víctor Albalat... Així és l'ascens, ahí està celebrant, ahí junt en tota la gent, veiem ahí l'alegria, mira, Víctor Rubio també el veia, fa temps que no el veig, tots contents i després, ara ahí també celebrant la victòria, recorde que va ser molt emotiu, va ser molt interessant i va estar la cosa molt bé. Ahí veus tu, genio i figura, Vicente Roberto, mare meva del remei, i Raúl Caballero que va fer ese golón, Sí. Ja t'hi veurem a Tito ahí darrere. García San Juan. García San Juan. Tu vas estar en aquest partit, Juan Carlos?
Jo sí que vaig estar. I tant vas estar, Història, sí. Tu no vas estar, Rubén. No vaig estar, no. Vaig estar en la nada, en Belllot. Sí, la nada sí que vas estar. Pues, bueno, ojo. Bueno, va, anem a continuar l'anècdota. Pues... Però no, espera, que queden unes cosetes encara no acaben. Bueno, d'ahir passes al Vinaròs, en Ximo Badenes, anem a fer una miqueta més ràpid, en San Pedro, vas a San Pedro també, Raúl Tena, coincides en ell, que ara t'enfrontaràs en ell. Qui estava d'entrenador en aquest San Pedro? Ell és Raúl Tena. Ah, Raúl Tena era l'entrenador. Raúl Tena. Ah, va, jo creia que ell estava de jugador. Està Raúl. Bueno, allà, te cometes, ja te deixes anar una miqueta i te'n vas 4 temporades al poble, no? Sí, vaig ahir, bueno, fent equip al poble a Vilanova, al poble de la Dona. Ah, la Dona. I la veritat que, bueno, m'ho vaig passar bé també. Vaig veure un altre futbol i al final això fas per disfrutar i vaig anar i vaig estar molt. Vale, d'ahí ja pues, el gusanillo te dirà, hòstia, tinc que deixar el futbol, tio, vas a ficar-me a entrenar, no? Va ser, bueno, d'allí me proposen i hi havia un company també que s'ho deixava i va, lo cogemos, i va, pues lo cogemos. I vam agarrar l'equipo i, pues bueno, aquest primer any va ser ja l'any del Covid i quan va vindre el Covid pues estàvem segons. I pues, aleshores van dir, què fem, pugem o no? Diu, si estem segons, pues pugem, i vam pujar. Claro, vam pujar, sí. Molt bé, molt bé. Després passes al Penyíscola, no? Te criden en desembre. No, seguís Calli un any després, un any més en primera, que va ser també un any raro perquè van fer la primera volta i després, claro, la segona volta fent el tall i era com una promoció curta quasi. Claro, van començar en 7 punts i et dic que a la mitja part estàvem salvats. De l'últim partit estàvem salvats, però bueno, al final portàvem molt de dèficit i al final també era complicat. Però bueno, la veritat que contem per aquest any. Després paro d'entrenar i sí que vaig a Penyíscola en desembre de fa 2 anys. Sí, i ahir, bueno, jugues la temporada passada al Vall d'Alba. Vaig a Vall d'Alba. Te criden, imagine, per què el crideu? Estaves tu de president? Sí, clar. Per què el crideu? Esta és l'octava temporada que estic de president, ja fa uns anys. Ahir no n'hi ha això de que cada 8 o 2 anys ha de canviar, però no vol ningú, no? Ahí està el problema. Ahí està el problema. També és veritat que ara anem bé i també té dols. I tantos calladets, no? Sí. Però bueno, el cridem, pues, al final, nosaltres tenim d'entrenadors a Javi Cuevas, que també hi ha una foto que has tret ahir del Borriol. Sí, Cuevas, i que és del poble, que és de Vall d'Alba, i ell va fer l'ascens anterior, o sigui, estàvem encantats, però per diferents circumstàncies decidís no renovar-lo i pensem en un perfil d'entrenador com Víctor, una persona que faci molt de vestuari, que al final pugui acoplar a aquesta plantilla que ja teníem nosaltres feta. Ve ell i no hi ha grans retocs en la plantilla, o sigui, nosaltres pensàvem en la persona que pogués acoplar bé a aquest equip que teníem i va així bé. Bueno, anem a parlar ja una miqueta de lo que és la teva forma de portar els equips. Jo tinc així tots els resultats i excepte el primer partit que no marqueu, el resto de partits n'hi ha molts gols. És a dir, teniu 12 gols a favor, 2 en contra. I els partits que jugueu són 3,4 gols per partit. I així quan hem tingut imatges vostres, han sigut tots partits de moltes ocasions, tant vostres com de l'altre equip. Què és? Que és un t'agrada el futbol atac o n'hi ha que millorar defensivament? No sé, per què se donen aquests resultats en el Vall d'Alba? A veure, que hem de millorar defensivament és evident perquè també vau trobar imatges hi ha partits que evidentment com a entrenador i com a defensa que ha sigut hi ha gols que són molt evitables. També és cert que hi ha molts gols que quan se donen, no sé, per exemple, l'any passat vam fer molts gols i se donaven molts gols quan l'equip baixava la tensió i ja tenies el partit guanyat. Però bueno, després el que volem al final, quan preguntaves per l'objectiu, nosaltres el que volem és guanyar el partit i si vols guanyar el partit és que anar te'n avant. Evidentment també té un riesgo, però aquest riesgo crec que és el que parlem sempre, hem de controlar la gent que se quede, hem d'estar molt atents, això té la concentració, i crec que hi ha molts moments de partits que sí que ho hem fet, i quan no ho hem fet és quan hem patit molt, perquè al final, si vas per avant, has de veure com compenses això, i estem en això, a veure si aconseguim ajustar això. Bueno, pues l'exemple el veurem en el partit d'ara, perquè, vamos, és increïble. S'avança l'Almenara, remunteu 3-1, va fer el 4-1, si hagués fet el 4-1 teniu el 5-1,
pràcticament en l'últim minut vos empata l'Almenara, teniu una votos per guanyar i ne tenen una ells per guanyar. Mare de Déu, una bogeria. Un partit complicat, no? Sí, complicat, però bueno, al final el que estem parlant, el que busques és que al final poder generar per a poder guanyar. És cert que a vegades també ens passa a l'equip que quan no genera se fiquen un poc, ostres, que no passa res, que arribarà. N'hi ha que saber gestionar això perquè a vegades passa, no jugarà soles. L'equip contrari també juga i hem comentat antes que hi ha molta igualtat i de fet, per exemple, recordo el partit en Cabanyes que la primera part és que no van produir molt poc. Claro, entonces fas, bueno, pues a poc ja entrarem al partit i acceptar-ho. Bueno, anem a veure tot això i per nota que n'hi ha que millorar perquè n'hi ha cosetes a millorar i altres coses que estan molt bé, no? Sobretot davant esteu molt bé, molt bé. Doncs anem a veure les imatges d'aquest empat entre el Valldalba i l'Almenara. Bueno, pues ahí veiem l'eixida del camp. Recordar que el camp se pot gravar el que se pot gravar, n'hi ha 3 o 4 alturetes ahí, bueno, entonces n'hi ha que agrair molt a José Luis que ens ha passat aquestes imatges. Bueno, ja esta és la primera, Robert la fica Júnior, ahí pues creuat, la pilota acaba així fora. Però mirem Mario Gallego, ojo lo que fa Mario Gallego des del mig del camp, pràcticament veu al porter avançat, això era pràcticament el minut 1 o minut 2, ahí des del mig del camp veu al porter avançat, a Néstor, i Néstor, bueno, ahí s'estira, però la pilota és fora perquè anava una miqueta fora. I ara sí, una jugada típica de Júnior, que ella sola se la fabrica, se'n va per l'esquerra, i el remat acaba rebutjant el Jonathan, que ne va treure unes quantes, el porter. Ara sí, ja sos el 0-1, este és Rafa Zújar, que la fica Mario Gallego de primeres, pegada al pal de Néstor, el minut 12 s'avança i ahí veiem, i és el remat sec, i ahí la pilota, a més banyat que estava, bota i agafa més velocitat. I ara Mario Gallego és protagonista diverses vegades més. Bueno, és la celebració de... Bueno, aquí tenim a Mario Gallego, que se'n va per l'esquerra, remata i la pilota acaba així fora. Altra vegada, Mario Gallego agarrarà i ja obri a Eric el remat fora, i unes quantes seguides de l'Almenara. Ara sí, ja venen, ara este és Moja, que fica la falta, la fica al segon pal, no sé qui és el que remata, ahí al segon pal, perquè és que jo ahí no adivine este. No, Robert, és Robert. Robert, el que remata. Bueno, pues Jonathan va estar molt bé. Així ara Pauli la fica a Eric, que per la dreta va fer també molt de mal, i el remat acaba alt. Ara sí, un gol psicològic, minut 45, és Júnior, que també se la fabrica ell, fins a la línia de gol, i l'eixida del porter i la creua per baix i acaba en el 45 i se gol. I ara anem a veure la repetició, veurem una anèdota que, per donar-li una miqueta de cosa a l'assunt, ahí veiem la repetició, com per la línia de fons acaba ficant aquesta pilota. I anem a veure l'escalfament de la segona part. En paraigües. És curiosa esta imatge, ¿no? Pero ahí bailando bajo la lluvia, pero bueno, es una brometa que entre ahí ya va, ¿no? Bueno, este es Adrián, que la fica a Moja, ahí la fica al segon pal, és un gol anul·lat que entenc que està ben anul·lat, i ara anem a veure i s'adivina que en el moment que remata Moja està més avançat. No se poden tirar les línies, les imatges són les que són, però crec que està ben anul·lat. Ara, per així, ara venen els gols, ahí veiem com tant en línia com l'àrbitre estan assenyalant i se fora de joc. Este és Robert, que la fica a Moja, i esta vegada Moja no fa una assistència, sinó directament fa el gol en el minut 52, i ara veiem la repetició i ahí tenim. Este Robert, que la fica a Moja, controla, fica el cos, guanya la posició i ja ahí en l'esquerra l'eixida de Jonathan acaba marcant. I ara el que diem de l'estat de la gespa, que després parlarem d'això, veurem ara, així és la celebració, ahí veiem a Moja a l'esquerra, i així veiem tot això. Que mal fa això, Mare de Déu. Estic veient el pres i la cara que està ficant. Bueno, sort el 3-1, Robert per Júnior. Tu fica-me-la que jo ja la ficaré. Este és Júnior, que, ojo, quin jugador jo no coneixia. I ahí veiem la repetició, quin retall fa ahí, se l'encara a l'esquerra, i és que li pega al pal i acaba dins, pom, 71, ja està el partit guanyat. Bueno, no n'hi ha problema.
no n'hi ha problema, però sí que n'hi ha problema, perquè ara veurem aquestes dues oportunitats que desaprofita per a fer el 4-1, però bueno, de vegades és que arribar en 2 gols d'avantatge te dona aquesta opció a un error, però a 2 errors no te dona opció. I és la primera que trauen baix dels pals, però ara, ojo esta, ojo esta Júnior, els gols difícils que fa, i este és que pareix que remate en la sola. Ara ho veurem ahí, i la trauen baix dels pals, ahí. Com si fos un jugador de futbol sala, pareix que remata així mal, estar més ralentit. Jo no sé si és que estava pensant ja en celebrar el gol, però, bueno, pues no acaba entrant, i ese 4-1 no aplega a materialitzar-se. Ara sí que és un centre, ja sí, com s'ha apretat l'Almenara, un centre que Rafa Sújar remata de cap fora, però bueno, així ara ve el gol, això és el minut 79, Rafa Sújar remata des de fora i Pau Navarro, el rebuig de Néstor, acaba clavant-la cap a dins en el minut 79. I ahir m'imagino que ja comencen a entrar els dubtes al Vall d'Alba, que després ho comentarem. I bueno, sí que té una altra jugada, bueno, així una miqueta, ahí està el rebuig de Pau. És un remat de cap, així que pareix que vagi molt alta, però la pilota de Júnior s'enverina i està a punt d'entrar, No entra, però bueno, ara veurem el que passa, minut 90, clavat, este és el minut 90, veurem un rebuig que acaba a la dreta, Mario Gallego és el que centra, i Rafa Sújar de cap, ahí al segon pal la remata, i minut 90, ahí la celebració, i bueno, ja m'imagino que la cara dels jugadors de Valldava dient no pot ser, pues sí que ha pogut ser. I ara veurem ahí la repetició, és un remat de cap ahí, porter se queda, defensa no marca bé ahí, bueno, coses que passen. I ara veurem l'opció dels dos equips poden marcar. No sé qui és el que remata ahí, però és Jonathan que el que la trau, qui és el que remata? Víctor Centelles. Víctor Centelles. I fa un paradón el porter, fa un paradón. Sí, fa un paradón. Fa un paradón. Ahí fa un paradón, ahí veiem, ahí, molt bé Jonathan, i la pilota acaba a córner. Però bueno, és que encara no s'ha acabat el partit, és que en l'última Mario Gallego, a veure, ahí està Mario Gallego, no és tan complicat com l'ha de parar, però n'hi ha que parar-la, Sí. Sí, perquè a més el camp està molt ràpid i a vegades la pilota... Si te bota davant o alguna cosa... Bueno, ahí hem vist les imatges. Víctor, què me contes? Agridulce? Sí, perquè evidentment quan veus que tens el partit en un 3-1, tens per tancar el partit més clarament, evidentment és agridolç perquè al final te marquen en l'últim minut. Sí que és que la primera part no estem... El camp està... Ens tenim que adaptar més encara a les circumstàncies, no estem guanyant moltes segones jugades i la partida de la segona part sí que crec que comencem a guanyar-les i a ajuntar-nos més en la pilota i comencem a generar bastantes més ocasions i el que t'he dit antes, jo pensava que el partit se n'aniria... No t'ho dic fàcil perquè no hi ha res fàcil, però quan veus que tens el 4-1, el 5-1 i fas, ostres, que te fan el 3-2 se li va a Néstor i a partir d'ahir, justament tampoc hem entrenat, però crec jo que en el company en Pau ho comentava, així com per exemple la setmana anterior ho vam tenir molt clar, com estaves veient tan clar, potser estaves arribant clar, estaves veient i fas, ostres, tenim que arribar a fer... Tenim guanyat. Clar, potser si pensem un altre dia enviem un missatge, potser així no se va jugar tant, tenim el que volem i millor, però no vaig així perquè pensem millor que sí que ves el que podies fer-lo, no va arribar i va arribar al 3-3. Si no te quedes, Són experiències, el Sí. que dius abans del juvenil del Villarreal, Sí. el vestidor, això són coses, millor no n'hi ha que jugar el partit, se té que acabar ahí. Sí, no. Això tens experiència com a jugador. Sí, i al final això és... Claro, voleu ràpid el partit, que sí que tens el partit, que pareix una cosa, però que pot pareixer l'altra cosa i potser envies un missatge a l'equip en aquest moment que va bé, no? No van fer-ho. I van empatar 3 i tampoc poden saber què haurà passat, perquè això no se pot demostrar, no? Però a vegades són circumstàncies que cada un en el seu d'això penses, ostres, però potser aquesta decisió hauria pogut anar bé. Però no va ser així, van empatar 3, ràbia perquè te se'n van 2 punts quan penses que ja quasi que els tens, però això és així, la igualtat que hi ha, Futbol. acceptar-ho i a seguir. Però sí, el camp, la careta que ficaves quan estava ficant el tros de gespa, què passa? A veure, el dissabte de nit va ploure molt en Vall d'Alba, va estar tota la nit donant-li.
Sí que és veritat que tenim un camp que n'hi ha que dir que és l'únic del grup, que és de césped natural, que tenim un camp que drena bé. O sigui, nosaltres vam anar de matí, el diumenge matí vam veure el camp no està entollat. Entonces, tenim que decidir ràpidament. Així que anem a intentar suspendre, perquè al final és un camp municipal i podem intentar que des de l'Ajuntament ens apoyen si veiem que no està bé. Però decidim jugar perquè pensem també que a l'equip li aniria bé i justament una hora abans de començar el partit se fica una altra vegada anar-li de valent i tota la primera part va estar plovent, claro. Això se va sumar a l'auia que ja portava el camp i el camp va acabar molt enfangat i claro, inclús en el vídeo no se nota molt, però els jugadors es varen molt, no? El partit també va estar un poc loco al final perquè no hi havia un control. La gent es baralla, inseguretat, el baló corria cap a on no tocava. Al final va acabar el partit un poc boig. Sí que és veritat que estem un poc fotuts perquè ara toca arreglar aquest camp i és un camp que li costa molt d'arreglar, perquè ara ve l'hivern. Qui cuida? Pues el cuida des de l'Ajuntament. Tenim ahí 2 o 3 persones que estan un poc més responsables i després nosaltres mateixes també si hi ha que fer labors o donar algunes indicacions. És un poquet, perquè al final el camp és municipal i ells, des de l'Ajuntament, és els que fan el manteniment. Claro, això és el diumenge, no?, el partit. Sí. I suposo que des de l'Ajuntament els que tinguin que anar a arreglar el camp, el dilluns ja o... Sí, però el dilluns va estar plovent també molt, entonces hasta el dimarts, dimecres no han fet res. No poden actuar. L'estan aplanant un poquet per a que la gespa torni a agarrar i no se quede solta, perquè clar, se van fer boquetes, se van fer forats. Ara veurem si ressembrem un poquet i rularem o el que sigui. I entreneu en aquest camp o en un altre que crec que teniu? No, tenim un camp més xicotet baix que juga el futbol base i normalment entrenem baix per a preservar més este camp. I més ara? Sí, més ara. Jo suposo que aquesta setmana no podran xafar l'om. No, res. No. Futbol base ningú tindrà. I este cap de setmana, la suspensió de la jornada, si al final és... Si és així, vos vindrà bé per recuperar el camp. És que això és un hàndicap, el camp bé, però després necessites almenys una setmana per recuperar el camp. Donem molta feina. Me faltava una pregunta per a Víctor. El Presi dia que la intenció era sentar-se a la categoria i la teua? A veure, és que vaig mirar primer que quan puges de categoria mires com a l'any, no? I quan comentem aquesta igualtat que hi ha, tu has comentat, claro, antes la preferent tenia 3-4 equipos i jo crec que des que han partit els grups, el que has fet és agarrar els 8 d'un costat i 8 de l'altre. Entonces el que fas ja de per si és igualar-ho. I vaig mirar i l'Odissea pujant 56 punts. És que 56 punts, si ho penses bé, en una lliga no són, per primer no són molts punts. Entonces, claro, per exemple, els Ibassos crec que anaven a quart, el Cabanes, que va començar mal, no va fer la promoció, és molt complicat. Aleshores, crec que el primer que ens tenim que centrar és el que ha dit el president, aconseguir els 36 punts que hem de tindre per a salvar-nos, i al final, això sempre es comento a ells, que al final això és un objectiu que el tens al mes de maig. O sigui, nosaltres hem d'anar cada setmana i cada setmana tenim que anar a guanyar el partit i tenim que anar a guanyar-li, i la nostra intenció és guanyar-li a qualsevol, i més dins d'esta igualtat. I saben les dificultats que té cada partit, que hi ha molt bons equipos que crec que sí que estan fets per pujar, perquè hi ha equipos que estan fets per pujar, i, bueno, pues a divertir-nos, a passar-nos-ho bé i al final, pues bueno... I a l'espectador doneu un espectacle sempre de meravella, perquè si se veuen gols ahí, no se veuen els vostres partits, no n'hi ha que anar a veure partits de Lliga Comunitat, n'hi ha que anar a veure partits de Vallalba. Claro. Però sí, l'última. A veure, ahir n'hi ha un jugador, júnior, i sé quant de temps està amb vosaltres? Pues la segona temporada. Esta és la segona temporada. D'on ve aquest jugador? Perquè jo no el coneixia. No, ell és colombiano. Sí. Ha vingut de Colòmbia i va ser vindre de Colòmbia perquè tenia uns familiars en Vall d'Alba i com tenia contacte i ell volia jugar a futbol, doncs en seguida el vam captar, no? Que no se vol escapar, llegueu un curt, Ell és resident en Vall d'Alba ara mateix i porta 2 temporades en Espanya, 2 temporades jugant en Vall d'Alba. En pretemporada no hi ha arribat ninguna oferta d'equips de categoria superior? Perquè crec que és jugador de categoria superior. Sí, és possible, és possible. Jo sí que sé, ell sí que mos ha dit que sí que li han arribat coses, però al final
té una xiqueta menuda, s'està intentant assentar en Vall d'Alba, també el Treballa allí? Treballa en Vall d'Alba? Sí, està en Vall d'Alba. Diguem que no té la vida encara feta en Espanya, entonces ara ell ha sigut, no és una cabra loca, ell al final té coneixement i ha pensat que el millor és aguantar un poquet d'ahir i fer una bona temporada, no? D'alguna manera esta categoria té més repercussió que la de l'any passat i ell també sap que li poden arribar més coses. Mentre el tindrem, l'aprofitarem. Però així, en la publicitat que li estem fent, en els gols que estem traient, no sé si li pot plegar una proposició deshonesta perquè per pujar de categoria no està al tope de 8 partits, però... No te puc dir perquè ja no depèn de nosaltres. Està clar. Però, no res, jo crec que donar-vos les gràcies, tenia ganes de que vinguéreu, sé que és complicat per a vosaltres, que veiem així que els convidats normalment són més del voltant d'ací perquè vosaltres veniu de lluny i vos teniu carregada per el treball o la família o entrenaments, històries, però espero que haveu estat a gust i per cert, gràcies per la publicitat, perquè per almenys este mes següent aneu a ficar publicitat com a club esportiu Vall d'Alba. S'agraeix perquè este programa, si no fora avui en dia per els patrocinadors, o bé siguen clubs o bé siguen empreses, no haguera continuat. I aleshores, per què decidiu el ficar la publicitat? Pues bé, us he de donar l'enhorabona pel programa. La veritat que no el coneixia, al estar en categories inferiors no el miraré. I des que estem així és una manera de visibilitzar este futbol amateur i este futbol regional que tant volem, que al final per a poder donar-li protagonisme necessitem programes d'estos i jo penso que s'han d'apoyar. Gràcies en nom del programa i de TV4.